El PSC va presentar la candidatura per les municipals a Torredembarra. Valepino repeteix com a alcaldable dels socialistes, que esperen treure rèdit electoral del seu pas pel govern torrenc. L'acte va comptar amb la presència del diputat del Parlament, Carles Castillo, i del congressista electe a Madrid, Paco Aranda. Els socialistes es destaquen com una opció que garanteix l'estabilitat i la continuïtat dels projectes que van engegar la passada legislatura. Amb aquesta acció que hem fet de govern, el que veiem és la voluntat de impulsar Torredembarra per conquerir un futur millor de la millor manera possible i sobretot estable. Hem de pensar que Torredembarra no acaba un mandat des de fa 20 anys, aquest serà el primer, i això s'ha traduït clarament en una estabilitat que li ha donat millors serveis, més inversions.